Avui és 11 de setembre i segurament convergeixen avui 4 11s de setembre en un de sol, el de la nostra pròpia història, d'un poble rebel i insumís que com a mínim des dels remenses s'ha rebel·lat contra les seves elites, el del 1714, quan aquesta ciutat va caure a sang i foc, però també l'11 de setembre d'ara fa 40 anys, quan queia la Unitat Popular d'Allende, i també avui que parlem de repressió, de guerra bruta, de terrorisme d'estat, de joves lluitadors abatuts pels trets de la policia. També cal recordar un 11 de setembre bastant recent, que és el de l'11 de setembre del 2001, quan va començar la deriva lliberticida i l'atac frontal a les llibertats fonamentals, als drets bàsics i a les garanties jurídiques que s'estan deconstruint des d'aleshores. Aquesta guerra preventiva permanent contra els anhels populars i les demandes de llibertat. És en aquest context en el qual hem de saber que nosaltres som les classes víctimes de la reubicació i de la reconstrucció del capitalisme. I som aquelles classes que estem patint dia a dia les conseqüències de les decisions polítiques que estan prenent unes persones i que les estan prenent contra nosaltres. I entenem que les estan prenent contra nosaltres perquè han acabat convertint aquesta societat en un supermercat en el qual els teus drets només són els diners que tu pots arribar a pagar per ells. Vivim una època de màxima ofensiva del capital, una ofensiva sense precedents del neoliberalisme. En aquests moments, les classes privilegiades, les castes poderoses, ens estan desposseint dels drets pels quals els nostres avis, els nostres avantpassats, van lluitar i van donar les seves vides. La reforma laboral, que no és res més que una estafa de la patronal. Els serveis públics que ens han eliminat, la sanitat, l'educació, l'ensenyament, les universitats, ens ho estan prenent tot. És un saqueig. Un atracament a mà armada plena llum del dia. Davant d'això cal dir prou, alçar una revolta contundent i radical contra aquestes oligarquies. El poble treballador s'ha de plantar i dir prou, perquè és que ja n'estem farts. Des de que va començar la crisi, que venia del capital financer, que venia de la bombolla immobiliària, no s'ha tocat res dels bancs. Se'ls ha regalat les caixes d'estalvi, se'ls ha rescatat, se'ls ha donat diners, però no s'ha tocat cap mena de privilegi, no s'ha reformat l'espai legal en què actua el sistema bancari, el sistema financer i l'especulació financera, sinó que s'ha afavorit. Contra tot això, l'única solució, el nostre millor programa electoral, és una vaga general que empoderi a les classes populars i que torni al poder des de les classes dominants, des del Parlament fins al poble treballador. La major socialització de deute privat que ha viscut mai a Europa. Mai tan pocs havien robat tant a tants en tan poc de temps i a base de tantes hòsties. I quan la burgesia catalana ens ha fet creure l'eslògan d'Espanya roba per a no fer-nos veure que els que ens estan robant a més són ells quan ens retallen els serveis públics, són ells quan resulta que venen i malvenen el país i col·loquen a tota la seva classe. En totes les empreses públiques es col·loquen a TMB amb sous milionaris, es col·loquen a Parcs i Jardins, a les direccions, es col·loquen a Agbar i entre ells, a més, se tapen les vergonyes, defensen aquesta casta política que viu de nosaltres i que no deixarà de viure de nosaltres si no ens obliguem nosaltres a denunciar-ho dia a dia. Si parlem d'independència, haurem de parlar d'aquells que posen pals a les rodes a un procés que planteja un país de tots i de totes. Sense polítics corruptes, les 300 famílies que formen part d'aquesta oligarquia que no els interessa la nostra independència, perquè saben que ho canviarem tot, perquè saben que amb la independència construirem un nou sistema polític a favor de les classes populars. Volem construir una societat on l'economia estigui al costat del poble. Alguns entenen l'actual cicle polític com una continuïtat, la continuïtat del seu poder, dels seus privilegis, la continuïtat de les desigualtats i les injustícies que cada dia perpetren contra les classes treballadores d'aquest país. Tot el contrari que nosaltres. Per nosaltres, el referèndum d'autodeterminació, per nosaltres, independència, per nosaltres, llibertat política, és ruptura, és canviar-ho tot. És canviar-ho tot de dalt a baix. És enviar a la paperera de la història dramàtica de l'estat espanyol com a estructura d'imposició política, el capitalisme senil com a màquina de fabricar pobres, de condemnar a la classe treballadora d'aquest país a la precarietat, al desnonament, a quedar-nos sense pensions, sense hospitals, sense escoles, ni en el nostre nom ni amb els nostres diners. Porque los pueblos tienen derecho a la autodeterminación, a la soberanía, es un derecho incuestionable. Los pueblos tienen ese derecho. No ens valen eleccions plebiscitàries, perquè no anem a reforçar la partitocràcia, perquè és el poble qui s'ha organitzat en defensa de la independència i és el poble qui ha de parlar. Sí,
o no, perquè només allò votat per tota la població té la validesa democràtica inquebrantable de ser la paraula de la majoria social, de la majoria democràtica d'aquest poble. Per tant, el referèndum l'haurem de forçar. I forçar vol dir forçar popularment a que la Generalitat desobeeixi l'estat espanyol. Enfront d'un discurs pseudo-esquerranós dels de sempre, que ens fan creure que un estat propi, per se, comporta que hi haurà polítiques socials. Madrid ens roba i si ens deixa de robar, tindrem una Catalunya pròspera. Mentida. Un país només és pròsper si és lliure. I ja que ens hi posem, que no sigui per fer una fotocòpia barata d'Espanya, sinó per fer un país nou, un país més just, un país pensat en la majoria de la gent que hi vivim i no controlat per una minoria que s'enriqueix a costa del treball de tota la resta de la població. La independència explicada com un canvi de carnet no és una independència neutral. El nostre projecte és el projecte que ve des de baix, el projecte que vol una revolució democràtica, el projecte que pretén una altra economia, el projecte que no vol posar el pagament del deute per sobre de la vida de les persones. És el projecte que creu que la banca ha de ser pública i és el projecte que creu que la pertinença a la Unió Europea només els portarà misèria, mercat, misèria i pobresa. Volem autodeterminar-nos. Autodeterminar-nos de veritat. I també sobre el nostre cos. Per estimar quan vulguem. Per estimar com vulguem. Per parir quan vulguem i per avortar quan ens doni la gana. Sabem que lluitem contra una cosa molt gran, però estem obligats a fer una guerra de posicions. Estem obligats a crear dics en els quals ens autogestionem, en els quals creem espais de contrapoder popular. Estem obligats a mobilitzar-nos, estem obligats a desobeir i estem obligats a no suportar aquestes condicions miserables que se'ns imposen i a no ser uns pobres tota la vida. Estem obligats a viure bé i estem obligats a reivindicar el que és nostre, perquè no ens ho donaran gratis. Conscients que l'actual lideratge del procés, el lideratge de Convergència, penja fins allà on li deixen a la caixa i fins allà on li deixin anar l'estat espanyol i que, per tant, es torna a passar pel forro la voluntat popular majoritària d'aquest poble que hauria de ser convocar un referèndum, guanyar-lo i iniciar un procés constituent per redissenyar democràticament aquesta crisi que ja no és una estafa, sinó que és una guerra de classes oberta d'una minoria contra una majoria. Per tot això, un cop més, reivindiquem la construcció de la unitat popular com l'únic espai polític capaç de socialitzar de nou la riquesa col·lectiva. Sobretot perquè estem en un moment també en què cal assumir que nosaltres, vosaltres, som la darrera trinxera política de dignitat col·lectiva. Som l'últim espai polític capaç de dibuixar un futur lloable per aquest país. Que per força haurà de ser una república dels iguals, una república dels comuns, una república que respecti el territori, una república que respecti la diversitat cultural, una república que faci fora el feixisme per sempre, que no toleri cap actitud racista, que doni la benvinguda a tothom, que sigui casa oberta per a tothom i que sigui motor de construcció d'uns països catalans lliures, independents i socialment justos. No farem cap seguiment acrític, no deixarem de mobilitzar-nos i no deixarem de desobeir. Ens trobarem als casals, als ateneus, per reforçar també des d'allà el país. Ens trobarem a les aturades de desnonaments. Ens trobarem a la ciutat de la justícia, quan s'atenen a les nostres companyes. Ens trobarem el 25 de setembre, plantant cara als provida, als feixistes que volen ofegar els nostres ovaris amb els seus rosaris. Ens trobarem el 28 de setembre una vegada més, de reivindicant un avortament lliure i gratuït. Ens trobarem ocupant rectorats d'unes universitats infames. I ens trobarem a Vic, al carrer Guillem Agulló, a Burjassot, homenatjant Estellers, a Felanitx, a xiular les seves autoritats corruptes. Ens trobarem a Palma, a València i a Perpinyà. Ens trobarem a casa nostra. I per últim, si ells tenen clar a quins interessos responen, nosaltres hem de tenir clar a quins interessos responem. I som hereus d'una tradició de lluita que ve de molt llarg. I som hereus d'unes paraules que ho demostren tot. Compromís, coratge, lluita, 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 organització i lluita. Visca la terra! Visca la terra! Que vagi per Allende, perquè la història és nostra i la fan els pobles. Visca la unitat popular i visca vosaltres perquè sou les tres voltes rebels. Visca la terra! La batalla de Guillem ja està guanyada. Ara cal guanyar la batalla del país. I per tant, vos desitgem molta sort i
i que ens vegem en aquest camí cap a la llibertat dels països catalans. Moltes gràcies, no tenim res a dir més.